La Gran Muralla. Sortida de Beijing en direcció cap a la Gran Muralla a Mutianyu. El tram de la Gran Muralla de la zona de Mutianyu es troba a 70 quilòmetres al nord de Beijing. A sobre la Gran Muralla s'hi pot pujar en telefèric o a peu. La part nord-oest de la Gran Muralla de la zona de Mutianyu està construïda damunt la carena que està a 1.000 metres d'altura sobre el nivell del mar. A la Xina, la construcció de muralles defensives es remunta al segle IV abans de Crist. Les muralles es construïen per impedir les invasions de les poblacions nòmades del nord. No ho van impedir pas, ja que els mongols varen dominar la Xina durant els anys 1271 a 1368, dinastia Yuan, i els manxús varen dominar la Xina durant els anys 1644 a 1911, dinastia Qing. Com a element defensiu no va funcionar, però sí va ser una eficaç i segura via de comunicacions. Des de les torres es transmetien els missatges. La Gran Muralla es va iniciar en l'època Ming, l'any 1368, per impedir les invasions per part dels mongols i dels manxús. Es varen utilitzar moltes parts de muralles construïdes anteriorment. Va arribar a tenir 12.000 quilòmetres de llargària. Amplada a la base, 6,5 metres. A la part superior, 5,8 metres. Altura, entre 7 i 8 metres. Distància entre dues torres de vigilància, la de llançament de dues fletxes. Arbres amb fruit tocant a la Gran Muralla. La baixada es pot fer en tobogan, a peu o en telefèric. Camí de tornada cap a l'hotel. Observem les senyals de les carreteres. Observem els edificis a l'entrada a Beijing. En els següents vídeos veurem temes interessants de la Xina.